Una carretera... Ho vaig veure, que Una puta pujada, tio, és horrible. Merci. Allò que has d'anar agafat fort a la bici per frenar, que la bici rebota. Buah. Jo m'arriba un punt que li fa... Bon dia. Però ves per dins del camí. Què és el Yeti, això, ara, o què? Però està guapíssim.
La moro. Hòstia! Aquí. No, mira, tio, què ha passat? Diu, mira, no sé si és que portava massa pes. Però en sèrio. Igual és en fals. No anàvem?
amagat. Cavalcant. Ui! Travessant la línia d'arribada. Aquí el més important és que avui en primera persona d'aquest espectacle. Avui que teníem tres distàncies. Això és la Medium i la Large, la de les Graveler Series. I recordem que les dues farem l'entrega de premis amb els millors 10 participants.